Hola, sóc la Judit Caminus i avui et vull parlar de què prioritzar menjar eco en el cas de que haiguis familiarment de prioritzar algun dels aliments. Segur, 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 segur que hem de prioritzar els productes d'origen animal, sobretot els d'animals de la terra, és a dir, la carn, els ous i els làctics. Per què? Perquè, primer, els animals que provenen de ramaderia intensiva mengen aliments que venen de la terra que duen fitosanitaris. Per tant, mengen tot allò que tu menjaries si escollissis menjar carbassons, cigrons o arròs que portin fitosanitaris. Sí, d'allí ja tu menges. Però a més, en el seu aliment els hi posen, com a poc, antibiòtics per previndre que agafin qualsevol cosa que pugui alterar la producció, i hormones de creixement, perquè creixin més ràpid, els puguin matar més ràpid, els puguin vendre, de manera que la seva rendibilitat augmenti. La qüestió és que aquells fitosanitaris, però també aquells antibiòtics i aquelles hormones de creixement, te'ls menjaràs tu quan et mengis aquell ou, aquell làctic o aquell tall de carn. I això farà que s'alterin els teus processos metabòlics. Farà, com a poc, desajustos hormonals en els vostres organismes. Per tant, primer, per respecte i dignitat dels animals. I segon, per la nostra salut, si hem de prioritzar menjar eco, segur que ha de ser la carn, els ous i els làctics.